Para coger el metro para el bus. Acte que algú controli el temps, d'acord? Aquí tenim fulls i bolis per prendre actes. Vale, comencem. Al camp. Algú del camp? Els dic tots primer. Al camp. No, digue'ls tots, ara. Digue'ls tots, ara primer. Però hi ha gent de la província de Tarragona? Que s'ajuntin al camp, inclouria també Tarragona. Tenim tarragonès? Digue'ls tots primer, ara. Jo sempre em vaig ensenyar. Terres de l'Ebre. Terres de l'Ebre? El Montsià? Amposta, el Montsià? Vamos.